hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La Ràpita ha donat llum verd a les 18enes jornades gastronòmiques amb l'acte més emblemàtic, la Diada del Llagostí. Es tracta d'un esdeveniment que posa en valor els tresors culinaris de la zona. En concret, s'ha realitzat a la plaça 1 d'octubre, on 7 restaurants han venut els seus plats amb un ingredient estrella, el llagostí. Nosaltres al restaurant avui, aquí a la degustació, hem preparat un pa de brioix en mantega, li hem ficat un toc de mostassa, hem fet una ceba confitada amb una miqueta de kimchi, una hamburguesa de sèpia en llagostins i l'hem acabat en una emulsió en diferents envinagrats. Jo trobo que és una proposta bastant i molt divertida. Pues avui us han preparat uns llagostins amb ceba, a l'aroma de fonoll, també porta una miqueta d'anís, i bueno, tot maridat en l'oli d'oliva de les nostres terres pues fa que sigui un plat sucoset, en ganes de sucapar i de tastar un producte meravellós que a més aquest any està tenint molt bona collita. La confraria de pescadors Verge del Carme i diferents cooperatives del territori també han participat a les jornades, tot plegat amb l'objectiu de promocionar els productes més importants de la zona, com ho és el llagostí per la Ràpita. L'objectiu d'esta jornada és posar en valor un producte com és el llagostí de la Ràpita. És a dir, és un producte que ens representa, com us deia abans, és identitari de la nostra població i, per tant, en una diada com la d'avui, el volem posar en valor i donar-li el lloc que li pertoca. A veure, el llagostí es pot dir que és l'estrella, no? Perquè, bueno, tenim llenguados, tenim rap, tenim tot, però el llagostí, quan tu dius a un menú o tu dius venen los Nadals, una festa, posar uns llagostins pareix que sigui que dona un valor afegit al menú que et pugues donar-li. Els restaurants oferiran els seus menús gastronòmics de les jornades fins l'1 de desembre.